Lancelot era un alt funcionari en la cort del rei Artús i li rebaixaren el sou un 15%. També era un exemple de cavallerositat i formes corteses per les dames de la cort. Tanmateix, des de feia molt de temps, sentia de forma creixent, creixent i creixent, un imparable desig de xuclar els voluptuosos pits de la reina Ginebra, filla del rei Leodegrance de Cameliar. Era el seu secret més íntim, que no el deixava viure fins al punt que ni dormia, ni menjava, ni bevia, ni es netejava les dents, ni tan sols llegia el Levante d'Isidro Rivera. Sols pensava en la seua estimada. Ja feia temps que Merlí, guia espiritual del rei Artús, se n'havia anat a comprar plantes per a fer les seues brosses medicinals i diurètiques als vivers menant d'Algemesí. Quan va tornar, de seguida se n'adonà que alguna cosa li passava a Lancelot i l'ho va preguntar. Després de moltes excuses, romansos i mitges veritats i mentides, a la fi li ho va confessar i li va demanar ajuda. El mag, que no era català, va acceptar ajudar-lo a canvi de 1.000 monedes d'or. Com no era qüestió de discutir el preu d'un problema tan important i Lancelot disposava d'una bona posició econòmica malgrat la crisi, es posaren d'acord immediatament. Merlí feu una poció amb les herbes que havia portat d'aquell país tan llunyà, barrejades amb aigua del xúquer de la sud de la Marquesa, unes gotes de mel de taronxet i un concentrat de viteig. En realitat, es va beure la infusió i deixar el picant per a fer la feina. Amb un pinzell gruixut i suau, repartí abundantment aquest líquid tan coent per tot el sostenidor de la reina que se l'havia deixat sobre una roca mentre s'estava banyant al riu. Als pocs minuts de posar-se, li començaren a picar els pits reials cada vegada més, fent insuportable la seva existència a mesura que passaven les hores i malgrat els controlats gestos de tan insigne senyora. El rei cridà Merlí per a que la curara, i aquest li contestà que tan sols una saliva molt especial aplicada directament per una boca també especial durant un llarg període la podria sanar i que aquesta secreció, casualment, la posseia Lancelot, l'íntim amic del rei. Així fou com cridaren a l'alt funcionari i durant hores i hores estigué gaudint del seu somni amb autorització del monarca i la senyora, i tots contents. Satisfet i saciat, Lancelot es va negar a pagar a Merlí, perquè sabia que no li ho diria mai al rei, i així tenia per a pagar a Hisenda. Aleshores, el mag decidí posar el mateix líquid als calçotets del rei. I clar, aquest tornà a cridar a l'alt funcionari. Pagar els deutes és imprescindible i just. Donar la paraula i complir-la és una acció que hem de procurar deixar en herència als nostres fills i filles, alumnes, veïns i veïnes, malgrat totes les dificultats. Podem intentar ajornar els deutes del tipus que siguin, acordar terminis i facilitats, però mai negar allò que ens hem compromès. Les conseqüències poden ser molt desagradables. I si donem la paraula, sempre...